Una pancarta amb el lema Tarragona diu no a la violència masclista, custodiada pels principals representants polítics de la ciutat davant la porta de l'Ajuntament. Ha presidit l'acte institucional per commemorar el Dia Internacional contra la Violència Masclista a Tarragona. Delegacions sindicals, càrrecs electes de diferents partits, amb la presència també del subdelegat del govern espanyol a Tarragona, Jordi Sierra, han subscrit amb la seva participació a l'acte les reivindicacions incloses dins el manifest unitari impulsat per l'Institut Català de la Dona. Un manifest que s'ha llegit durant la concentració i en què, entre altres reivindicacions, s'insta diversos col·lectius professionals com periodistes, publicistes, policia, polítics o advocats a evitar actituds o manifestacions sexistes que puguin alimentar el problema. L'acte s'ha tancat amb el lament de la regidora de Serveis a la Persona, Anna Santos, per la pobra resposta de la ciutadania a la concentració. Santos ha reivindicat la necessitat d'omplir la plaça de la Font com en altres ocasions, un fet que no s'ha produït per mostrar el rebuig social a la violència masclista. Perquè ara l'estem tolerant i no és un desig ni un somni, és una necessitat urgent.